anem a fer un nou mapa. Aquest cop per explicar-vos com situar punts, línies o àrees amb Instamaps. Estem a l'editor del mapa. En el mapa li podem posar geometries de nom, per exemple, geometries. Ja tenim el nom i anem a utilitzar aquests elements de la capa dibuix que són els punts, les línies i les àrees. Nosaltres podem dibuixar punts, per exemple. Anem a fer una excursió a l'àrea de Borredà. Recordeu que podeu escollir visualitzar aquesta capa d'informació o aquí, prement el botó verd, canviar i posar, per exemple, el mapa topogràfic de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya amb l'estilització institucional. Tornem. Premem el botó groc i anem a situar un punt. Anem a generar una excursió on el punt d'inici en el quilòmetre 164 de la C26 serà on aparcarem el cotxe. Si clico aquí, puc situar un punt. I aquí, Instamaps, m'obre aquesta finestra d'informació, m'ha creat una capa actual, capa igual a punt 1. I aquí li posarem pàrquing. Pàrquing com a nom d'aquest punt. També li podríem posar una descripció que fos: quedarem aquí a les 12:00. Ja tenim un punt amb un nom i una descripció. Si aquest punt no el volem d'aquest color, sempre podem clicar en el mateix punt i canviar aquí a baix a la dreta l'estil pel d'un altre color. Podríem posar un punt que fos un cercle o un punt que fos un marcador, que el podríem fer de color vermell en aquest cas. Ja el tenim aquí. És el pàrquing. Ara crearem el segon punt. El segon punt serà aquest cim o aquest itinerari. Fins, per exemple, fem-ho molt senzill. Anem fins aquí, aquesta ermita o castell que és el Castelló. Anem a situar un segon punt. Si jo preveiés que vull fer molts punts amb un determinat estil, puc canviar directament amb aquest signe més, més estils de punt, i canvio aquí l'estil. En aquest cas posarem un color verd o blau que es veurà millor sobre aquesta cartografia. Podria posar una icona dins del marcador. Canvio i ara tots els punts que vagi dibuixant amb Instamaps seran simbolitzats d'aquesta manera. Clico aquí per establir el segon punt. Noteu que aquest segon punt, que li posarem el nom de Castelló, ja el tenim, el punt Castelló, li podríem introduir una descripció final. Doncs ja tenim dos punts, aquests dos punts. Castelló i el del pàrquing. Aquí, en el botó verd, en els elements del mapa, a les capes, notem que tenim una capa que es diu punt 1. Anem a canviar-li el nom. Li direm capa punts. Aquesta capa té una sèrie d'opcions. Una d'elles és la d'etiquetatge. Anem-ho a fer. Etiquetem ràpidament, de manera que, pel camp nom i amb un valor d'etiqueta de 12, amb un color blanc i un caixetí gris fosc, ens mostri aquesta etiqueta. Perdoneu-me, el caixetí no s'ha visualitzat perquè no he acceptat. Accepto. Ara sí. Tenim els dos punts. Tenim una capa que és la capa punts, que puc consultar també en mode taula, mode dades. Si entro per aquí de la mateixa manera, jo podria fer una edició des d'aquí. Final d'excursió, per exemple. Puc editar aquesta informació des d'aquí.
Noteu que aquí hi ha uns ulls per cada camp. Si el desactivo, no es visualitzarà en el mapa final. Puc activar i desactivar cada camp o puc esborrar definitivament, això sí, algun d'aquests camps. De moment ho deixem d'aquesta manera. Tanquem i veiem que aquí ja tenim aquesta actualització feta. Final de l'excursió, aquí el text, però el nom segueix sent Castelló. Anem a traçar l'itinerari que seguirem per fer aquesta excursió. Anem a crear una línia, per tant, torno al botó groc, torno als estils de línia. Sí, aquest em va bé, el taronja em va bé. Doncs el clico. Si volgués canviar-lo de la mateixa manera que els punts, aquí podria canviar el color i aquí podria canviar el gruix. Però com que el taronja m'està bé, senzillament clico i vaig traçant des del pàrquing, vaig seguint aquest itinerari, que crec que és per on ha de passar. Ho faig grollerament. Ho fem d'aquesta manera. Aquest és el camí que puja fins a aquesta casa, que és el Castelló. Molt bé, ja tinc la línia. Instamaps m'ofereix la possibilitat de posar-li un nom. Itinerari. També podria posar una descripció. També em diu que si ara clico sobre la línia, em diu la longitud en quilòmetres. Aquesta icona d'aquí em permet fins i tot veure el traçat del relleu si segueixo aquesta excursió. Tanco. Molt bé. I tanco de moment aquí. Ja tinc aquest itinerari. Evidentment dibuixat molt groller. Però si m'apropo, puc refinar aquest traçat. Ho faig tornant a clicar. I en aquest botó d'aquí, cliquem Editar. Instamaps em mostra els vèrtexs que puc ajustar cada vegada més. Els que he preconfigurat i entre aquests que jo he dibuixat, puc anar ajustant. Vaig afegint altres vèrtexs a l'eina que em permeten ajustar aquest itinerari perquè s'adapti realment a les geometries que hi ha a sota. Moc els vèrtexs, que ja hi són, i vaig ajustant. Quan vull sortir, doble clic i Instamaps em mostra aquest camí ja amb un traçat força més idoni. Aquesta podria ser l'excursió, aquest un senzill mapa. Deixeu-me que us mostri també que amb el botó verd, si anem a capes, doncs ara tenim dues capes. Una que conté dues geometries, aquí ens ho indica entre parèntesis, dues geometries de punt, i aquesta que té una sola geometria, que és aquesta línia, aquesta polilínia. Podem canviar el nom de la capa i li podem dir capa de l'itinerari. En tractar-se d'un itinerari d'excursió, també clicant aquí sobre les opcions, podríem descarregar-nos aquest itinerari amb un format, per exemple, GPX, que és el que utilitza Wikiloc, o com molts receptors GPS, amb les coordenades geogràfiques E-PSG4326, la clàssica longitud-latitud, amb el nom d'excursió al Castelló. Volem que es digui així. Accepto. Aquest itinerari s'està baixant a la carpeta que jo tinc preconfigurada al meu navegador perquè hi vagi la baixada, en aquest cas la carpeta Downloads. Si ho teniu en català, serà la carpeta Baixades. Ja ho tinc aquí. És l'arxiu d'aquí baix. Mostreu-me carpeta. Aquí tenim el zip, perquè baixem els arxius en zipat, i aquest és el GPX, l'arxiu que podria utilitzar per navegar per realitzar l'excursió. Senzillament anem a publicar el mapa també sense més opcions i canvis. Publiquem aquest mapa. Tenim el nom, ara li posarem Excursió al Castelló. Ara sí, excursió al Castelló, deixem tot el que són les opcions de publicació per defecte, publiquem el mapa i aquí, com us deia, teniu l'enllaç en aquest mapa que podeu també clicar aquí i visualitzar.
aquest mapa ja tal i com l'hem predefinit. Sortim d'aquí del pàrquing a Borredà i pugem fins al Castelló.